Estimats companys, he meditat molt el pas que ara donaré. Un home d'afrontant coratge i serenitat pel seu deure i haver de la seva vida. En el meu cas, els números són vermells. La meva vida ha perdut tot sentit i és deficitària sentimentalment. La meva dona m'enganya. No té sentit continuar. Cordialment, i perdonin les molèsties, Esteve Morell. Sí? Senyor Morell, hi ha un senyor que pregunta per vostè. Diu que és important. Bé. Faci'l passar. Senyor Morell? Jo mateix. Esteve! Li puc dir Esteve, oi? És un home afortunat! Qui, jo? Sí, vostè, perquè és el guanyador del concurs Blank White! Però si la meva dona no utilitza Blank White! No sigui humil, senyor Morell. Pels clients fidels com vostè, que sempre han confiat en la nostra marca, la recompensa és generosa. Un fantàstic viatge per una persona al país de la Blanco, Alaska! Bé, perdó, dispensi'm. Senyor Morell, el truquen de la ràdio per la línia... Està bé, posa-m'hi. Però això no és tot, perquè més a més Blank White l'obsequia amb una variada gamma de productes de la nostra marca perquè la seva casa sigui més feliç i més blanca. Un moment, sisplau. Si diguem... Senyor Morell, Esteve... Sí, sóc jo. Esteve, tu vas enviar una postal al nostre programa. Qui, jo? Em sembla que s'equivoca. Jo no he enviat cap postal. Aquí amb un altre regal. Un veritable regal. Una assegurança de vida de la companyia Blank White. Ja ho crec que la vas enviar. I ara, si contestes la gili pregunta de la setmana, podràs guanyar un munt de premis fàcils. Perdoni, perdoni un moment. Senyor Morell, el truquen de la tele, del Canal 5. Només he de firmar aquí, senyor Morell, i farem efectiva la transacció. Senyor Morell! Digui'm. Senyor Morell! Que ens està veient? No, s'equivoca. Jo em dic Morell. Esteve Morell. No ens equivoquem, Estevet. I si contestes correctament la nostra pregunta... Podràs guanyar un dels premis de la nostra roda de la sort! Senyor Morell, no voldria firmar passat, però és que m'hauria de firmar aquests documents acreditant també una prova de carnet per la nostra pròxima campanya publicitària. Perquè la pregunta de la setmana és de quina ganaderia era el toro que va matar Manolete? Temps. Esteve, t'estimo. Jo m'estimaria més acabar amb aquests papers. Firma. T'estimo. Fa molts anys que t'ho havia de dir. Si vol, ho podem arreglar i fer que el viatge a Alaska sigui per dues persones. I anem a fer girar la roda de la sort, eh? Vinga, Esteve, que no tenim tot el dia. A veure què te toca. Uita! Si vols guanyar tota la pasta, ens has de dir de quina ganaderia era el brau que se'n va endur pel davant. Aquella bèstia parda del toreig que era Manolete. Vull tenir els fills amb tu i viure en una caseta al costat de la platja. No, encara no ens has dit la resposta, Estevet. I s'acaba el temps. Miura, collons, miura! Sí, senyor! Aquesta era la resposta correcta! Ai! Ai! Ai, el cotxe! El cotxe! El cotxe! El cotxe! El cotxe! Però si jo no tinc carnet! Tranquil, home! Ara que t'has sentit, podràs tenir sopent! Què m'has sentit? Quan? Felicitats, senyor Morell. Ha estat vostè pare. Ha tingut besons. Però si la meva dona no estava prenyada. Que boniquíssima ara, eh? Tu? Esteve Morell, carta urgent per vostè. Perdoni la indiscreció, però no he pogut resistir la tentació ni no obert la carta. Però, home... Però són bones notícies. El seu avi patern ha mort i ha deixat una considerable herència. Però si el meu avi va morir fa 10 anys. Senyor Morell! Aquí, aquí! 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 Aquí, aquí!
Senyor Morell, és vostè un home afortunat. Senyores i senyors, amb vostès el seu presentador preferit, Jesús Pons. Gràcies. Com m'estimen. Senyores, senyors, gràcies i benvinguts un dia més al seu programa preferit, un home... afortunat! Donem un fort aplaudiment a la nostra víctima d'avui, el senyor Esteve Morell. Senyor Morell! Com estàs, Esteve? Ens ha trucat una persona que ens ha dit que estaves molt preocupat i molt deprimit, que havies passat una setmana horrible. Ah, sí? Saps qui és? No. És la teva dona, Esteve. La meva dona? La Maria Angústies ja està aquí! Senyor Morell, és vostè un home afortunat.